La fotografia que tenim de quan va entrar aquesta obra és amb la repintada barroca encara. Hi havia la sala de juntes del banc. Demanen decorar la seva sala i l'encàrrec és pel Ignasi Pallol. Aquesta és una de les últimes peces que hem adquirit al museu. És una peça de l'Ignasi Mallol, de la seva època quan pintava el Camp de Tarragona. El que passa és que ell, tot i que és un pintor nascut a Tarragona l'any 1892, va ser un pintor que va pintar inicialment a Olot, perquè ell, diguem-ne, li agradava el paisatge d'Olot, i va anar cap allí. Va ser en tornar d'Olot que Ignasi Mallol va fundar i dirigir des del 1934 el taller Escola de Pintura i Escultura de Tarragona, impulsat per la Generalitat. És per aquesta tasca de pedagog per la qual Mallol és especialment conegut, però també per haver estat nomenat durant la Guerra Civil delegat de la Generalitat a Tarragona pel que feia a la cura del patrimoni cultural. Entre el 37 i el 38 va traslladar i salvar nombroses obres, primer a Barcelona i després a Olot i a Bescanó, tot plegat abans d'exiliar-se a Colòmbia, on va morir el 1940. I la peça que teníem originalment del museu és una peça precisament d'Olot, molt maca. A la capital de la Garrotxa, Mallol comparteix amistat i pinzells amb Iu Pasqual i amb Francesc Vayreda, de tal manera que el seu nom queda lligat per sempre a la coneguda com a Escola d'Olot. Diguem-ne, de la zona d'Olot, que és preciosa, és d'una sensibilitat i d'un bon treball excepcional. En Jordi ens fa veure les sensacions que transmet el quadre, especialment de frescor, gràcies a aquest verd omnipresent que la paleta de Mallol escampa pels aiguamolls de la Moixina, un lloc d'Olot que va ser pintat obsessivament pels paisatgistes. El personatge femení que apareix, quasi anecdòtic, ens permet observar amb més intensitat aquesta immersió dins el verd, però també intuir, més enllà del tractament postimpressionista, l'aire del noucentisme que respira en altres obres del pintor. Va ser just abans d'instal·lar-se a la Garrotxa quan Mallol va rebre l'encàrrec de pintar i decorar l'espai que ara ens vol ensenyar en Jordi, no gaire lluny del Museu de Valls. El Banc de Valls va néixer el 1881 i pocs anys després aixecava aquest edifici a la plaça de la Font de la Manxa. Va ser un banc important per la comarca, amb sucursals a altres poblacions del país. Estem davant de la façana del Banc de Valls, i en aquesta part, que quedava una mica a banda, hi havia la sala de juntes del banc. I és aquí que els membres de la junta demanen decorar la seva sala i l'encàrrec és pel Ignasi Mallol. Mentre la resta del banc, des de la seva venda a finals dels anys 70, seguia formant part d'una altra entitat, la sala de juntes, o sala noble, s'ha acabat convertint en el menjador d'un restaurant. Quan Eugeni d'Ors, ideòleg del noucentisme, veu els frescos acabats, parla amb admiració del que considera una assemblea de gegants que sobresurt de l'espai on han estat pintats. La inspiració en el món clàssic és un tret definidor del nou corrent.
Entre els personatges s'hi poden reconèixer figures mitològiques com la Parca, que fila els destins sota la mirada del déu Mercuri, protector de les mercaderies i, per extensió, del comerç i dels negocis i emblema del mateix banc. En Jordi, les escenes li recorden alguns dels motius pastorals que feia el pintor Joaquim Sunyer, però també ens fa veure l'admiració que els noucentistes tenien per Cézanne. L'austera gamma dels colors i la pinzellada clara n'és una prova. Les formes agafen així més importància. El fet que durant els anys 20 el Banc de Valls donés suport a la creació dels sindicats agrícoles podria tenir a veure amb la temàtica triada. I a més, els temes que toca són temes que són pur món mediterrani. Ens apareix el cel, el mar per aquí darrere, les muntanyes, aquestes muntanyes baixes que són tan pròpies del nostre país, i la vinya, i aquests elements que ens remeten al món romà, però també al món mediterrà i al món nostre. Si us fixeu, la composició de les figures va amb referència a les obertures que ja tenia la sala, perquè quan ell arriba, el pintor aquí, la sala ja està feta i aleshores ha d'adaptar les seves figures amb els panys de paret. I de fet, ell el que fa és la decoració global de tota la sala. Els sostres, aquest fris que tenim dalt. Molta gent no sap encara l'existència d'aquestes pintures, a les quals, durant prop de 80 anys, només hi tenien accés els membres de la Junta del Banc. Un espai que Eugeni d'Ors va lloar com un dels primers frescos genuïnament noucentistes, que representen un llegat indispensable en l'obra d'Ignasi Mallol. Per a molta de la gent que passeja avui per la plaça del Pi, no és gaire entenedor el que passa a la balconada principal d'aquell vell edifici. Haurien de saber d'entrada què és la Diada de Sant Miquel i després interpretar algunes de les figures que hi ha als domassos i el penó que està a punt d'aparèixer. Potser aleshores entendran que al darrere hi ha una història que remunta segles enrere amb el naixement del gremi que aquestes persones i símbols encara representen. L'activitat que veiem no és aliena a la Basílica de Santa Maria del Pi, església gòtica bastida al segle XIV i un bon exemple de la presència de gremis i confraries. A partir de la seva creació, les confraries gremials s'estableixen sota l'advocació de la Mare de Déu o d'un sant patró. L'antic gremi dels hortolans, per exemple, és el titular de la capella dedicada a Sant Abdó i Sant En i que presideix la Mare de Déu de la Mercè. A pocs metres hi ha la capella de l'antic gremi de revenedors i tenders de Barcelona, els nostres botiguers d'avui en dia.
Ells van escollir el patronatge de Sant Miquel, actualment representat en aquest retaule neoclàssic. L'Albert, sagristà de l'església, i en Jordi, conservador i arxiver, preparen la capella per rebre l'homenatge dels seus titulars. Una festa que se celebra cada 29 de setembre des de fa més de 500 anys. Aprofitarem aquesta diada per conèixer la història dels tres retaules que ha tingut el gremi al llarg d'aquests segles. Es creu que el primer, el retaule gòtic, es va encarregar a Jaume Huguet, el pintor més prestigiós de Barcelona. Els revenedors van adoptar com a escut una mesura i unes balances representatives, diguem-ne, dels instruments més característics del seu ofici. De fet, aquest és el vincle que explica el de les balances. El fet que els revenedors tenen les balances com a símbol heràldic és el que explica que adoptin a l'arcàngel com a patró. Perquè, de fet, una de les missions de l'arcàngel Sant Miquel era, a més de controlar el dimoni, de vèncer el maligne, era pesar les ànimes en el moment en el que s'ha de produir el judici. A la taula central, Sant Miquel porta indumentària militar en comptes de balances. En Rafael pensa que una de les pintures desaparegudes del retaule tindria aquesta iconografia. Actualment es conserven al MNAC 6 dels 9 compartiments que formaven part del gran retaule atribuït a Huguet, tots ells adquirits als anys 70 a l'antic gremi dels revenedors. Però tornem a fixar-nos en el compartiment central de retaule, el que representa Sant Miquel. La part inferior mostra clarament un afegit que substitueix l'escena on justament es veu el dimoni en el moment de ser vençut per l'arcàngel. L'afegit va obligar el museu a diferenciar clarament aquesta part de la resta de la pintura. No tan sols estava feta per una mà que no era la de Jaume Huguet, sinó que era molt posterior. La Mireia ha seguit tot el procés de restauració i ens podrà explicar alguns detalls. Es veu el colze, l'ala... Hi ha dues ales, la del dimoni barroc i la del dimoni gòtic. I també la cua del dimoni gòtic que s'ha conservat. Clar, que en algun moment, diguéssim que la capa pictòrica es va perdre i el que van fer és substituir-ho per aquesta pintura que veiem ara, però també unificar-ho amb la part de dalt gòtica. És a dir, que el que es va fer és repintar de manera a la moda barroca, diguéssim, tot el Sant Miquel. Perquè això hi ha fotografies, no?, d'abans de... Sí, la fotografia que tenim de quan va entrar aquesta obra és amb la repintada barroca encara. De fet, quan repinten a l'època barroca, tot aquest paisatge mig desapareix, i continua sent infern, continua sent l'infern amb flames aquí. És més infern, sí. En canvi, Jaume Huguet pinta més aviat un paisatge. Segurament era un paisatge amb el dimoni. Una cosa molt més tranquil·la i serena. Més serena, com sempre, amb el Jaume Huguet. Sí. Aquesta taula devia ocupar, o sigui, una taula de 2 metres, tota la part central del retaule, no? I llavors a sobre què hi devia haver? A sobre, damunt, hi havia una peça que conservem, que és la de la Mare de Déu amb les Santes. Més amunt encara hi havia el Calvari. El Calvari, que era el cimall, diguéssim, era la part de dalt. I els costats, les peces narratives, les peces amb les... els episodis històrics de la llegenda de l'arcàngel, i falta totalment també la part inferior, que era el que en diem predel·la, que llavors se n'hagués dit més aviat el bancal, que falta tot també, per tant això tenia... Amb aquest bancal es pot calcular que tot el conjunt del retaule superaria fàcilment els 6 metres d'alçada. S'hi ha de comptar la polsera, una mena de marc corbat cap al davant que protegia les pintures de la pols. Aquesta peça aniria guarnida amb els símbols gremials,
però tampoc s'ha conservat. Va tenir molta... Els preparatius continuen a la seu de l'antic gremi de revenedors, després de l'ofici a Santa Maria del Pi, on molts dels associats es tornaran a veure després d'un any. Les retrobades i les celebracions seguiran al local social. En Rafael prepara un llibre sobre Jaume Huguet i tota la seva obra i ha estat convidat avui a la Diada. Aquestes les havies publicat aquí, clar. Sí, sí, aquí està. Aquí la tens, que es veu millor. En el llibre de la Margarita Tintó, sí. I clar, les heu col·locat en el mateix... Sí, sí, en el mateix. En la mateixa posició. Van fer aquestes reproduccions. El retaule gòtic de la capella de Sant Miquel es desmunta al segle XVII per vestir-ne un de barroc. És quan l'obra de Jaume Huguet es trasllada a la casa gremial. En aquí sempre hi ha hagut sis. Aquestes, clar, que són les que queden, eh? No són les que queden, sinó... sí, me'n falten tres. No n'hi ha més. Jo a vegades, quan vaig a fora, miro bé els... La desaparició de tres pintures del retaule gòtic segueix sent un misteri, però encara ho és més la del retaule barroc que el va substituir. Gairebé només en queda constància per aquest dibuix que va fer un mossèn del Pi. El nou retaule es va encarregar pocs anys després que el gremi passés a ocupar una nova capella, fet que els va obligar a incorporar-hi els sants que ja hi tenien advocació. Jo tinc la impressió, en fi, tinc la sospita, la hipòtesi, si tu vols, que la taula central gòtica de l'Huguet encara es va reaprofitar per aquest retaule, per aquest segon retaule barroc. Perquè fixa't que aquesta és l'única que està repintada. Com quedaria la taula? La taula de Sant Miquel quedaria aproximadament a la mateixa posició que en el retaule gòtic, és a dir, en el centre del retaule. S'acosta l'hora de celebrar la Diada de Sant Miquel i també de conèixer en detall l'actual retaule de la capella, el que s'hi va instal·lar al final del segle XVIII. Anys més tard, el 1839, l'anomenada Llei d'Associacions trencava definitivament amb les corporacions gremials. Els revenedors i tenders de Barcelona es van acabar convertint en associació de socors mutus, per bé que van poder conservar el seu patrimoni i transmetre'l als seus descendents. Aquest el seu pare. Aquesta vostè. El pare, l'avi, el besavi, el revesavi i el mestre. Sovint sense continuïtat amb els oficis dels avantpassats, amb els mestres revenedors, els hereus d'aquell antic gremi han acabat adaptant els estatuts als nous temps. Ara, per exemple, no cal que el dret a soci passi de pares a fills. Un altre familiar o amic pot heretar el privilegi de pertànyer a aquesta singular associació que connecta els seus membres amb la història de la ciutat. Els gremis representaven el poder econòmic dels menestrals, prenien part en el govern municipal i en la defensa de les ciutats. Exhibien la seva força en la imatge social del gremi, a les processons més solemnes i a les capelles de les esglésies. Avui en dia segueixen apostant i lluitant per conservar la memòria del gremi i el patrimoni cultural que simbolitzen. Actualment, a la capella de l'antic gremi, hi destaca aquest magnífic arcàngel que sembla suspès en l'aire. Tot i que el conjunt del retaule segueix dedicat també a altres sants, com un Sant Martí a la part superior, obra de l'escultor Josep Passarell, ens centrarem en el Sant Miquel, patró dels revenedors i protagonista d'aquesta diada. Quan Salvador Gurri accepta l'encàrrec del gremi, ja és acadèmic de mèrit de San Fernando i professor principal d'escultura a la Llotja de Barcelona. Encara que l'altar i el retaule es van plantejar a la moda barroca, pel que fa a l'escultura central, Gurri va apostar clarament pel neoclassicisme que s'estava imposant a Europa, exemplificant, d'alguna manera, les diferències entre els ideals acadèmics i el gremi de tallistes que seguia arrelat en el barroc.
La figura de Sant Miquel, normalment associada a la imatge de guerrer, deixa l'escut i l'espasa a un costat i es transfigura en un àngel totalment femení, vestit únicament amb una túnica arrapada a l'estil de les escultures clàssiques. Miquel, que en hebreu vol dir qui com Déu, d'aquí les tres inicials de Quis ut Deus, assenyala amb el dit cap a la Divina Trinitat com justificant la decisió de Gurri. No cal que porti armes, qui millor que Déu per protegir-nos. Van ser molts els artesans que van treballar en aquesta obra per aconseguir els efectes de policromia i daurats dignes de l'encàrrec. L'escultura portava també algunes joies i perles en els fermalls, que podrien haver desaparegut durant el saqueig de juliol del 1936. El retaule es va salvar, miraculosament, segons diuen, de l'incendi que s'hi va provocar. No sabem, en tot cas, si les milícies que van participar en l'esvalot van descobrir l'existència d'aquest passadís amagat rere l'altar. Porta fins a la sagristia que hi ha al darrere de la capella contigua, la que ocupaven els revenedors fins al segle XVII. Quan van demanar traslladar-se a l'actual perquè l'antic cor de l'església els deixava poc espai per posar-hi bancs. Els frescos i la decoració barroca està molt malmesa, però encara es conserven detalls d'interès artístic, fins i tot l'antiga caixa de les tres claus, on es custodiaven els béns del gremi. Està clar, però, quins han estat sempre els més preuats d'aquests béns. Els retaules, les capelles, ornaments, pintures, escultures, les peces d'orfebreria i d'imatgeria religiosa, els domassos, les banderes i penons que aquest i d'altres gremis van encarregar als millors artistes i artesans de l'època. Un conjunt d'obres sovint poc conegut que forma part del millor patrimoni artístic de les ciutats. A la gran sala d'arcs apuntats del Museu Diocesà i Comarcal de Solsona, on es conserven les obres d'art medieval i gòtic, hi trobem un objecte que, ben mirat, podria formar part de la decoració d'aquest gran espai, en altre temps, saló del tron del Palau Episcopal. Si ens acostem una mica més, veiem que és un lampadari de llautó i que els seus portaespelmes estan buits. El 1434, el pintor flamenc Jan van Eyck pintava una única i misteriosa espelma encesa en el lampadari del seu quadre més icònic. A
Aquest llum de Sisplens és, sorprenentment, gairebé igual que el de Solsona, procedent de l'església de Santa Fe de Vall de Peres, petit nucli que pertany al municipi de Navàs. Tots dos estan formats per sis braços idèntics. Acaben en un portaespelmes que apareix capgirat al nostre lampadari. L'eix central sembla haver perdut un tram respecte del del quadre, però conserva la part inferior en forma d'un cap de lleó que mossega una anella. El travesser, acabat en un cap de gos amb la llengua fora, també es troba en una posició diferent del de la pintura. En canvi, un lleó assegut, fet de bronze, corona el nostre lampadari i això li atorga un aire més solemne. Van Eyck no havia de desconèixer aquest lleó, ja que una representació idèntica apareix en l'emmarcat del retrat que dos anys després va fer a l'orfebre Jean de Lef. Lef vol dir lleó en flamenc. Sembla que a Van Eyck li agradaven aquest tipus de pictogrames de jocs visuals. Però tenim constància d'un lleó encara més proper al nostre. L'any 1959 es va celebrar a Utrecht i a Lovaina una gran exposició per commemorar els 500 anys del naixement del papa Adrià VI. Es va convidar a participar-hi tots els països amb els quals Adrià en Florizon, aleshores bisbe de Tortosa, havia tingut relació abans de ser papa. L'únic objecte que hi va anar des de Catalunya va ser aquest lampadari, cedit pel Museu Diocesà i Comarcal de Solsona, al Museu d'Utrecht. Al catàleg podem llegir en holandès que aquest tipus de llum, popularment coneguts com Arnolfinis, pel famós quadre, també apareixen en altres pintures, com aquesta de Dirk Boots. 30 anys després del quadre de Van Eyck, aquest pintor de Haarlem incorpora un lampadari com el de Solsona a la seva pintura més coneguda, el retaule del Sagrat Sagrament. A la taula central, la del Sant Sopar, Boots situa un llum en el mateix eix de la figura de Jesús. El lampadari no només porta el lleó a la part superior, acabat amb una llarga cua que el de Solsona ha perdut, sinó que ens mostra com era el mecanisme pel qual aquests llums pujaven i baixaven. Una manera de fer més fàcil l'encesa i l'apagada d'espelmes, però també de permetre diferents graus d'il·luminació a l'escena. Aquesta representació ens fa entendre que el llum de Vall de Peres podria estar muntat d'una altra forma en origen, amb el travesser dels cànits situat a dalt, com en el quadre, perquè hi passi el cablejat que el fa pujar i baixar. Tot i que no se n'han conservat gaires, es creu que aquests lampadaris van ser prou coneguts a Europa. El mateix catàleg de l'exposició d'Utrecht es comenta que van ser molt preuats a la zona de Catalunya i que els inventaris dels comerciants de Barcelona apareixien amb el nom de canelobres de l'autor de Flandres. És molt probable que en la seva fabricació ja es tingués en compte que havien de ser embalats per parts. Tell me your story to unload your glorious grief. You are the valet of honor and I am the thief. Don't ever mention the stains that you left on my track. El seu disseny és semblant al d'un conjunt de peces de fàcil muntatge, sense gaires cargols i amb guies pel seu encaix. Potser algun dia sabrem com va arribar aquest exemplar a l'església de Santa Fe de Vall de Peres. Potser fins i tot tindrem la sorpresa que va participar en algun dels famosos quadres i retaules amb què els pintors flamencs els van immortalitzar. Why do I smile, baby? You of all people should know.